Bé, quan vam decidir el curs, vam reservar-nos aquesta última sessió per fer tancament del recorregut que havíem fet, no? I, per tant, ho hem deixat obert per veure quins eren els aspectes que ens semblava que valia la pena resituar, recol·locar, reforçar. I per això vam posar un títol absolutament neutral i anodino, que hi capigués tot, i per a partir d'aquí decidir quin era el recorregut que faríem avui. Per explicar-vos el que farem avui, volia com rescatar primer com alguns elements de les sessions anteriors, que em sembla com que han sigut rellevants i que ens ajuden a avançar en aquest camí que estem fent. En primer lloc, a la sessió de la Maria Rodó vam treballar el tema de l'arrelament, de com la interseccionalitat neix des del feminisme i les polítiques de gènere. Alhora vam aterrar el concepte d'interseccionalitat, no? Per tant, aquest concepte que a priori podia semblar tan abstracte, de cop, amb una metodologia com el Relief Maps, de cop vam veure com ens permetia veure a les nostres vides com els diferents creuaments d'eixos generava realitats i ens generava sensacions de benestar, malestar, de privilegi, d'opressió. En segon lloc, la Marta Cruells va entrar més en el debat conceptual, però ho va fer des d'un lloc que ens semblava molt interessant, que és aquesta posició d'una persona que ha treballat a nivell acadèmic, a nivell de tesi doctoral, el tema de la interseccionalitat, i que després s'ha trobat treballant a un ajuntament havent-ho d'aplicar. D'acord? I per tant aquest coneixement a cavall entre el treball més acadèmic i la part d'aplicació ens semblava que era interessant. És cert que la Marta es va centrar especialment en temes de disseny de polítiques públiques, que alguna gent us va semblar com més llunyà, no? Perquè feu més intervenció, però en tot cas era part d'aquest recorregut, no? La Desi i la Maricela, no? Per tant, la Desi Rodrigo i la Maricela Montenegro ja ens van baixar més a un terreny d'aplicació. La Desi aplicant temes de treball comunitari i intentant aplicar la lògica del seu propi treball a la lògica de la sessió, no? I no sé si sou vosaltres o els altres grups, però gent que va acabar cantant rap i ballant i coses, devia ser l'altre grup. Val? Per tant, efectivament, la Desi no només ho predicava, sinó que ho aplicaven a la mesura que podia dins de la pròpia formació, no? I alhora, a través d'exemples molt concrets, a més en situacions molt hostils, ens explicava ella com havia aconseguit treballar aspectes, no? que no sempre eren obvis. I a més volia destacar que ho va fer des de la complexitat, explicant crítiques, elements que no havien tingut en compte en una intervenció, aspectes que no havien sortit bé, cosa que és molt poc freqüent. No? Perquè moltes vegades trobem reculls de bones pràctiques o compartim experiències entre nosaltres, però amaguem la part del que no ha funcionat, que normalment és la part que és més interessant i és la part de la que podem aprendre més col·lectivament. No? I com la Maricela, jo crec que les dues ens van posar exemples molt concrets i molt tangibles de com podíem intervenir, no? Perquè a vegades, com veurem, la sensació és, bueno, si no hi ha canvis estructurals i a nivell institucional, és que de fet no podem fer res, no? I elles dues ens van mostrar que des de la pràctica, a vegades amb coses molt senzilles, es podien fer canvis, no? En el cas de la Maricela, molt a partir d'aspectes molt concrets de la intervenció que tenien a veure amb com és l'espai, si ens rep una màquina per donar-nos hora o ens rep una persona que ens escolta, o no? Com hi ha petites coses que generen una proximitat, una distància, uns imaginaris en relació a nosaltres i la persona que ve al servei. I d'altra banda volia rescatar un tema que em sembla interessant, que és que la Maricela ens posava un eix que fins llavors no havia sortit, que era l'eix de persona interventora i persona intervinguda, no? I per tant ens deia, bueno, és que hi ha un eix de poder en el que nosaltres estem en una altra posició quan estem en un servei o estem fent un acompanyament o el que sigui, no? I per tant com ens fem càrrec també de la responsabilitat que entranya estar en aquesta posició de poder d'estar fent una feina. A la mateixa línia, la Maricela també posava l'èmfasi en com les polítiques públiques no les hem d'entendre només com a eines per combatre les desigualtats, sinó que també hem de vigilar com les polítiques públiques a vegades també reprodueixen desigualtats. Val? I per tant, la interseccionalitat ens dona eines per vetllar per això. No? Quin és el target de la política que estem fent? Quines persones exclou aquest target? Qui no estem tenint en compte? Quina distància estem generant?
quins estigmes involuntàriament estem fomentant, no? Per tant, crec que la interseccionalitat en aquest sentit és interessant, que ens posa com el mirall, no? I crec que ha sigut interessant el procés de com, a la quarta sessió, de com, no, aquest mirall ha anat girant-se i de cop ens hem vist, no? Segurament amb la Marta, amb la Maria Rodó, amb el realisme, ens vam començar mirant, vam estar mirant cap a fora i el mirall ens ha tornat, no? I ens ha tornat d'una manera crítica en relació a la nostra feina i com la volem exercir. Llavors, el que farem avui serà, en primer lloc, reflexionar una mica sobre l'espai de formació, aprofundir en alguns aspectes conceptuals per recol·locar coses que han sortit i que ens sembla que val la pena resituar, plantejar un parell de debats oberts, per tant, coses que han anat sortint a les diferents sessions que ens sembla que està bé com reordenar, que no tancar, perquè són debats que estan oberts i continuaran oberts. I després la Roser ens farà la part d'aplicació de la interseccionalitat a la política pública. D'acord? Per tant, recollirà una mica quines són les preguntes que ens hem de fer en els diferents àmbits de la política pública, algunes experiències que hem trobat, etc. I finalment plantejarem quins són els passos que es poden seguir a partir d'ara i quins són els factors que fomenten o no la interseccionalitat i quins són els reptes que ens trobem com a administració. En relació a l'espai de formació que hem compartit, volia exposar com tres complexitats que jo crec que han creuat aquest espai i que està bé que les anunciem, no? La primera és la decisió de col·locar gent de diferents àrees i sobretot amb diferents posicions jeràrquiques dins de l'administració, no? Per tant, això era un debat, aquesta va ser l'aposta, sabíem que hi hauria gent que en algun moment se sentiria menys interpel·lada perquè la formació aniria enfocada cap a un cantó o cap a un altre, però ens semblava important que això es compartís com a equip, tot i saber que hi havia aquest risc, que si és algú que està fent molt intervenció, potser la part de disseny et sembla que està en un altre món, i si estàs molt a la part de disseny et sembla que la part d'intervenció a tu no et pertoca, no? Però ens semblava que era important que intentéssim compartir això, més que fragmentar els serveis en funció del que ens suposàvem que li podia interessar a cadascú. Alhora, jo crec que el debat també pot haver estat influenciat precisament per aquesta barreja de posicions dins de l'àrea, no? Per tant, és evident que primer, entre serveis, doncs cada servei entre els altres tenen les seves relacions i per tant segurament hi ha aspectes que podrien sortir en una autodiagnosi del propi servei amb confiança i que no sortiran a un lloc més públic on hi ha altres serveis. I alhora hi hauran opinions, crítiques en relació al mateix espai el que està sortint o en relació a la política municipal que no sortiran en un espai on tens la CAP al teu costat, no? Per tant, érem conscients d'això i bueno, eren les condicions en què hem fet la formació, però en tot cas ens semblava que el valia la pena, diguem, que les alternatives també tenien altres possibles que no ens convencien, no? I per tant aquesta ha sigut la decisió. D'altra banda, una altra complexitat té a veure amb el propi tema que estem abordant. Diverses vegades hem dit, és un tema molt teoritzat però amb poca reflexió sobre l'aplicació. D'una banda, és veritat, està bastant teoritzat, però està teoritzat d'una forma on no trobem tampoc grans consensos. Dins de la teoria de la interseccionalitat hi ha diferents formes de definir-la, diferents conceptes, diferents marcs teòrics a darrere. El que hem intentat és trobar un marc comú i convidar formadores que, tot i que tenien diferències, podíem compartir una visió per no fer encara més complex el debat que ja hi ha. D'acord? Però hem fet un esforç d'intentar simplificar i fer entenedor un debat que és això, molt complex i on no hi ha... no està tot consensuat, diguem, no? I d'altra banda, com us deia, no hi ha molta reflexió sobre l'aplicació pràctica i en aquest sentit el projecte i el que esteu fent com a Ajuntament de Terrassa és molt innovador perquè com més hem estat buscant també experiències per la guia, més hem vist que hi ha molt camp per córrer, com anirem veient avui. La tercera complexitat tindria de fet amb aquesta idea de com maneguem les expectatives, no? Fins ara jo crec que la interseccionalitat anava apareixent, però anava apareixent com tangencialment, no? Jo recordo que fèiem moltes xerrades i al final dèiem i la solució és la interseccionalitat, i quedaves estupenda. Tu marxaves a casa i la gent deia oh, i què de voler dir aquesta paraula, però promet, no? I llavors
jo crec que hem fet un pas més, no? Quan de cop algú diu, espera't, espera't. No, ara comences la xerrada, però des de la interseccionalitat. No acabes amb la interseccionalitat, sinó que la comences, no? I aquest projecte està en aquesta línia, de dir, quan ens van venir a buscar, ens vau venir a buscar de l'Ajuntament de Terrassa, va ser en plan, volem fer aquest projecte, però volem concreció, volem aplicació i el debat teòric que sigui útil per aquesta aplicació, no? I per tant, aquest ha sigut l'enfocament. En tot cas, és cert que hi podien haver com unes expectatives molt altes o diverses tipus de reaccions. D'alguna forma, jo crec que podríem distingir les reaccions que hi ha en relació al tema de la interseccionalitat en tres blocs, no? D'una banda, hi hauria com gent que ho està veient com una oportunitat perquè veu que ens permet veure problemàtiques que no podíem acabar d'entomar, que ens resol problemes que no havíem identificat, però que els hem identificat i veiem algunes pistes, o que ens reforça coses que ja fèiem. Perquè la interseccionalitat no és una cosa marciana que no té res a veure amb el que s'ha fet mai i que ens ho ha de canviar tot, sinó que de fet neix d'una reflexió que està molt entrucada, per exemple, amb el tema de transversalitat, del treball per desigualtats. Per tant, no és una cosa marciana, és una cosa que entronca amb coses que ja fem, i en alguns casos jo crec que hi ha serveis que heu descobert que estàveu fent coses que estaven ja molt alineades, no? Que potser també heu vist com coses que es podien reforçar o mirar d'un altre aspecte o acabar d'accentuar, però que efectivament hi havia coses que ja estaven en la línia. Pel que fa a la resistència, això quan vaig buscar en el Google imatges resistències, va aparèixer aquesta imatge, deu ser resistències electròniques, no sé, però vaig trobar que eren com els colorets, era com bastant interseccional i vaig col·locar aquesta imatge. Jo crec que de resistències com n'hem trobat com de, sobretot de dos tipus, no? D'una banda, com la idea de, bé, és una moda passatgera, la gent que porteu temps a l'administració és en pla, bueno, ja n'hem viscut unes quantes, no? I per tant, bueno, ara es ve la paja de la participació i vinga, tots a fer consells de participació. Ara es ve la paja de la sostenibilitat i tot la sostenibilitat. Ara es ve la paja de la interseccionalitat, no? I hi ha gent que ja és en pla, bueno, jo m'assec aquí, espero que passi, no? Que no em mereixin gaire i quan vingui la propera moda, doncs ja, bueno, torno a seure a veure què m'expliquen i anem fent, no? I jo crec que és un risc, perquè és veritat que aquesta tensió a vegades hi pot ser. I d'altra banda, com un mantra que ha anat sorgint en com diferents moments del projecte, del no es pot tirar pilotes fora també, no? Com, bueno, això caldria en canvis com bueno, a nivell polític, si no ja és que no es pot fer res, caldria molt pressupost, si no, no es pot fer res, no? I de fet, l'objectiu ha estat mostrar, especialment en el treball de la Maricela i de la Desi, com es poden fer moltes coses i es poden fer coses que sí que depèn de nosaltres. Hi ha altres coses que no depèn de nosaltres directament i que per tant cal veure com podem aconseguir que es facin si veiem que és la solució. Però que sí que hi ha coses que depenen de nosaltres i que de fet moltes d'elles no requereixen ni més pressupost, perquè de fet la lògica de que cada servei faci la seva batalla fa que moltes vegades perdem oportunitats. D'acord? És a dir, si estem fent els diagnòstics tothom per separat, si estem recollint dades tothom per separat, si estem fent plans d'igualtat tothom per separat, al final el que estem fent és gastar més recursos que una altra cosa, no? I recordava, ens van contactar per fer un pla d'igualtat LGTB a una institució que estava fent en paral·lel el pla d'igualtat home-dona. I era en plan, una cosa. Us sembla que tothom ha de perseguir els d'esport, l'educació? La gent estava fins als nassos, a més a més, clar, de que els anessin perseguint per com apliques un ostre, no? Quan era evident que amb els mateixos recursos haguessin pogut fer més o amb menys recursos haguessin pogut fer el mateix, i si es volia, igualment es feien dos plans per separat. Si no ho veien clar, dos plans per separat. Però el procés no tenia cap mena sentit que estiguessin fent-lo en paral·lel, sense diàleg, no? Per tant, el tema de recursos, relatiu, perquè depèn de com treballem, de fet, podem estar estalviant o almenys utilitzant millor els recursos. També una altra sensació com entremig és com la pèrdua de brillantor, no? És a dir, quan dèiem interseccionalitat, era
La cara et brillava. I de cop, quan vas parlar amb el complet, van caient els brillants, no? Van caient els brillants i van, bueno, no? Pues tampoc era... per tant, no? D'una banda, com hi pot haver la sensació de... Ah, era això? No? En plan, no, que a vegades passava que, algú, que explicaven algun projecte i demanen... Tota la mandanga era per fer no sé què, Sant Roc, de no sé quin vídeo, saps? O com... I és el part de la reacció pot ser aquesta, és a dir, la creació de molta expectativa pot fer que després, quan aterrem el que és real i el que s'està treballant, bueno, tinguem la sensació de bueno, que no n'hi havia per tant. No? Jo crec que, d'una banda, està bé, com ens calia perdre la brillantor per passar a entendre la interseccionalitat com una eina. I com una eina que hem de poder agafar i hem de poder utilitzar i, per tant, bueno, potser no és tan estupenda com ens podia semblar quan la miràvem teòricament, però ara hem de fer el dol d'aquesta interseccionalitat brillant i veure en concret què ens aporta en els nostres projectes, en les nostres àrees, trencant aquesta possible com idealització que tinguéssim. No? Anem a la part conceptual. No entraré molt en contingut, si voleu... Bueno, no ho he dit abans. Si hi ha preguntes... Anem tallant, val? I jo després de la part conceptual faré preguntes per a si estem en sintonia, si hi ha coses que voleu que aclarim, però si entre mig hi ha coses que voleu, interveniu i anem resolent. Llavors, volia partir d'una definició de la Marta Cruells d'interseccionalitat que diu la perspectiva interseccional com una eina conceptual capaç de visibilitzar i analitzar la desigualtat complexa. Ens ensenya... a més, els límits d'aquelles pràctiques polítiques i jurídiques que fragmenten aquesta realitat i que obliden les interaccions tant en els processos de producció de desigualtat com en els efectes dels mateixos sobre els grups i els individus. Val? Per tant, volia posar l'èmfasi en aquesta idea d'eina que us deia abans. Jo diria que no només conceptual, que hi ha metodologies, que hi ha tècniques que ens permeten aproximar-nos-hi i per tant no és només... un tema conceptual, però en tot cas sí que és una eina i que ens permet treballar d'una forma més complexa les desigualtats. Perquè quins serien els límits de les pràctiques polítiques actuals? Jo crec que n'hi ha com dos. D'una banda, hi ha polítiques que s'anuncien com a nacionals fent polítiques per a la ciutadania en general. No? Que és com, bueno, i qui és aquest ciutadà general? No? Com es diu? Quin sexe té? A quin barri viu? Quina diversitat funcional té? Quin origen té? Quins idiomes parla? No? Quina educació té? No sé, qui és aquest ciutadà general? No? Per tant, com la fal·làcia primer de que hi ha un ciutadà general. No? No existeix. Per tant, aquestes polítiques que pretenen que no fan cap mena de discriminació, sinó que aborden a tothom, bueno, si no tenen una mirada interseccional, el que estan fent és no veure qui està quedant fora d'aquesta definició de ciutadà general. No? D'altra banda, les polítiques segmentades, després aprofundirem en què creiem que s'ha de fer en relació a aquestes polítiques segmentades, però d'una banda poden estar treballant en paral·lel, per tant, no és que jo només treballo amb dones, jo només treballo amb LGTBI, jo només treballo amb persones migrades, jo treballo amb persones amb diagnòstic de no sé què, no? I per tant fem l'entelèquia que les persones som només allò. No, és que hi ha un moment en què tu només ets dona. Quina part de la teva problemàtica et passa quan només ets dona? No? Bueno, és que no ho sé. No? Clar, si a mi em passa alguna cosa com a dona, lesbiana, dependent, bueno, clar, quina part va aquí, quina part de la meva vida va a quin servei, quina part de les meves necessitats va cap a un cantó cap a l'altre. No? És com... veiem que no es quadra, això. I alhora, com acabem generant a vegades subjectes que acaben sent excloents, no? Com ens estem imaginant els joves, com ens estem imaginant les víctimes de violència de gènere, com ens estem imaginant la persona migrada, no? Què està pressuposant aquest subjecte que estem creant en relació a les nostres polítiques o projectes concrets, no? I per tant, quins són els buits, els punts secs que està generant aquesta construcció d'aquest subjecte polític. Alhora, recordar que també es desprèn d'aquí el que ens comentava la Marta Cruells de dir, de fet
Encara que les polítiques no sempre tinguin un objectiu interseccional, els efectes sempre són interseccionals. Val? I em posava l'exemple. Si tu fas la prohibició de l'avortament, afecta les dones. Per tant, en la definició del problema, només hi ha l'eix dona. Ara, en la traducció d'això en les vides, que siguis d'una classe social o d'una altra, farà que tinguis uns recursos o uns altres. Que vinguis d'uns determinats marcs culturals o uns altres, tindrà unes conseqüències diferents, etc. Val? Per tant, en tot cas, les polítiques sempre tenen efectes interseccionals. El drama és que normalment no tenen un disseny interseccional. Però els efectes sempre ho són. Val? I d'això no n'escapem. Com totes les polítiques tenen efectes en relació al gènere, en relació a l'edat, totes. El tema és que moltes vegades no estem mirant aquesta realitat. Volia situar breument el tema d'eixos de desigualtat. Podem definir els eixos de desigualtat com divisions, teoria estructural, us explicaré per què, a partir de les quals es distribueixen de forma desigual els recursos socialment valorats. Val? Per tant, el que es tracta és d'identificar quines divisions hi ha que ens generen desigualtat d'accés a recursos. Recursos que poden ser econòmics, però no només econòmics. Pot ser capital social, qui coneixem que ens aconsegueix què, pot ser prestigi, estereotips positius o negatius associats al grup al que se'ns associa, etc. Val? Per tant, aquests recursos poden ser com molt diversos. Aquestes serien com els eixos de caràcter estructural que estan més treballats avui en dia en el context occidental, diguem, no? Fixeu-vos que els hem posat per ordre alfabètic. Per què? Perquè precisament la interseccionalitat el que ens diu és no hi ha una jerarquia a priori. És el context el que t'ha de marcar quines són els eixos que són rellevants. Val? I per tant, recordeu que aquí hi ha una crítica a una part del marxisme, que és el primer marc teòric que treballa el tema de desigualtats d'una forma potent, que deia, el marxisme ortodox deia, primer classe, o tot és classe. No patiu, que quan haguem resolt això, tota la resta ja estarà resolt, no? I les seves companyes marxistes diuen, bueno, però segur, i la part patriarcal no podríem, sí, tranquil, tranquil·la, no? Ja resoldrà després. O part de certs feminismes que també diuen, no, és que de fet tot és gènere, inclús és abans que capitalisme, no? És a dir, per tant, una competició de quin és l'eix previ i la idea de que hi ha un eix que sempre ha de prevaldre, no? La interseccionalitat el que diu és no hi ha un a priori, sinó que en funció dels contextos cal veure quines són les necessitats, les realitats que hem d'enfocar. Per tant, aquí ens arriba un aspecte... abans d'entrar en de reforçar el tema del context, volia fer un aclariment puntual sobre el tema de classe social, perquè és un tema que també va sorgir en alguna formació i que crec que és molt rellevant. Segurament coincidiríem amb que classe social és un dels eixos de desigualtat més fonamentals de la vida. No? Moltes vegades solapats amb origen, i de fet ho treballem a vegades, no? via origen, però en tot cas és com un element que ens sembla molt clau, i tot i això moltes vegades queda invisibilitzat en aquest tipus de debats, en aquest tipus de formacions. Alhora també perquè, per exemple, no hi ha un servei d'igualtat de classe, no? Per què no hi és aquest servei? Ens podríem preguntar. I per què no hi és en el debat? Jo crec que aquí podríem fer tres tesis doctorals, però dos elements que ens poden ajudar. D'una banda, l'estat del benestar o el succedani d'estat del benestar que tinguem per aquí neix en gran part per donar resposta o per aplacar el conflicte de classe. I per tant, en conjunt, l'administració pública, una de les seves funcions era com pacificar el conflicte de classe. I per tant, hi ha molts elements de l'administració on el tema està present, però no hi ha un servei. No? I per tant, en temes d'ocupació, en temes d'habitatge, en temes d'educació, el que fa referència com a igualtat d'oportunitat, etc. Per allà
via ciutadania, no? Via el treball d'origen també tindria moltes vegades classe solapat, no? Per tant, d'una banda passa això, per tant, que és tan complexa i és tan central que està en molts aspectes i en cap servei en concret visibilitat. I d'altra banda, jo crec que ja estem en un marc cultural político-ideològic on es porta més parlar de subjectivitats, d'identitats, de coses simbòliques que d'aspectes materials. Val? I per tant, tot això que sigui un tema de, hòstia, és que parlar de recursos és que és molt més atractiu parlar de subjectivitats, d'identitats, de flexibilitats, de determinades coses, no? I per tant, estem en un moment on la tendència intel·lectual principal va per un altre cantó. Val? I el tema de classe social, desigualtats per factors econòmics, és un tema que cada cop es treballa menys. Val? I per tant, jo crec que hi ha com aquests dos factors que ens explicarien per què un eix que podríem coincidir que és tan rellevant està tan poc present moltes vegades en aquest tipus de debat sobre temes d'igualtat. Llavors, en relació al tema del context, en relació, per tant, a quines són les variables que són els eixos que són rellevants quan fem un projecte o una determinada acció. D'una banda, hi ha aspectes com més macro, no? És a dir, en funció de quina és la nostra realitat en sentit ampli, té sentit que tinguem en compte uns eixos o uns altres. Per exemple, estem fent un projecte amb ciutats llatinoamericanes on l'eix poble originari o l'eix víctima de conflicte armat és central. No? I clar, per nosaltres era com molt descol·locant, quan diguem, bueno, projectes interseccionals, val, nosaltres interseccionem LGTB i víctima de conflicte armat. Nosaltres pensem, que com? Però això no és un eix, no? Però és clar que és un eix en un lloc com Colòmbia, no? On de cop ja genera una desigualtat en funció de si tu has estat desplaçada per un conflicte armat, no? Per tant, bueno, interessantíssim com no podem donar per descomptat aquests eixos. I la Maricela també feia èmfasi en... I aquests eixos no és una llista fixa. Aquests eixos van evolucionant, no? I per tant, diversitat sexual no hi hagués sigut fa 5 anys, no? I ara hi és, no? Per tant, no sabem si diversitat sexual i gènere es fondran com estan fent algunes administracions, es mantindran per separat, si n'apareixeran de nous, si altres perdran preponderància, no? Per tant, és una llista oberta que té a veure amb unes respostes a un context. Alhora no tenen a veure només amb un tema de llegim la realitat i veiem objectivament quines necessitats són més primordials. Com sabeu, també té a veure amb lobbies, amb pressions, amb tendències, no? Que fan cada cop, per això, apareguin regidories LGTBI, pam, per tot el territori. Sembla, bueno, que abans no hi havia la problemàtica, i ara hi és. No, doncs què ha passat? Pues hi ha hagut un moviment macro que ha fet cada cop aparegui aquest tema, o hi hagin temes que apareguin amb tinguin més recursos, tinguin més visibilitat. Per què? Perquè hi ha gent que està mobilitzant-se millor, o que està aconseguint fer escoltar més la seva veu, o que està aconseguint posar-se davant de l'agenda política. Val? Vull dir que no és una cosa que ve una científica social i fa una anàlisi objectiva de quines són les necessitats i per tant quins recursos calen, sinó que també té a veure amb dinàmiques de poder al final, de com establim quins eixos són prioritaris i quins no. Fixeu-vos-hi, si anem a un context més micro, la Maricela ens deia que no només hem d'atendre a les divisions de tipus estructural, per això deia, en aquesta definició traiem estructural. Hi van haver altres divisions, com eix interventora intervinguda, dèiem abans, que puguin ser superrellevants en un determinat context. Per exemple, estem fent un projecte en instituts on l'eix aspecte físic és fonamental. La teva experiència a l'institut canviarà en funció del nombre de grats que tinguis a la cara, de si tens un cos més proper o més llunyà a l'estàndard, però no a nivell de diversitat funcional, sinó de gordofòbia, de no sé quantos, no? Per tant, hi ha aspectes que a priori dius, home, no, no farem un servei d'aspecte físic, d'igualtat d'aspecte físic a l'Ajuntament, no? Però això no treu que pugui ser un eix superrellevant a treballar en determinats contextos on la desigualtat i part del malestar, patiments i privilegis i opressions poden estar passant per aquest cantó, no? I que nosaltres estiguem mirant només la part, no, és que nosaltres anem a lo serio, no? Anem a lo estructural i no estem veient que el que està en joc en determinat context és una altra història. Còpiament es creuaran totes les altres,
i per tant la pressió corporal en tios i en ties no serà la mateixa, les possibilitats de tractaments en funció de classe social serà diferent, perquè tindràs accés a uns tractaments o uns altres, no? Per tant, tot això es creua, però de cop ens apareixen eixos que podríem no estar tenint en compte, no? O en un grup de mares primerenques, de cop l'eix alleto o no alleto pot generar un sisme, i ho sabeu, la gent que heu estat a prop d'això, que es generi un cataclisme absolut, i patiments, i em jutgen, i no sé què, quantos. No. No, per tant, els eixos no són només els estructurals, sinó que hem d'entendre en cada context què està en joc. D'acord? I el que està en joc no sempre passa necessàriament només per aquesta dimensió més estructural. Però una cosa, sí. Jo crec que o sea, és perquè el focus en què s'està centrant és una població reduïda, és a dir, em costa, a mi és més fàcil veure els eixos de desigualtat estructurals en poblacions macro, sí. I en aquests que deies ho veig molt en casos, analitzem un institut, o en, vull dir, sí. En casos de micro... Sí. Okay. Sí, segurament. És a dir, quan anem a mirar el nivell macro té sentit una mirada més estructural i després podem baixar, efectivament. Sí, i per tant hem de jugar amb això. En quin és el context i quin és l'abast d'aquest context per veure fins a quin punt hem de perfilar. Llavors, un tema que era molt rellevant en relació a això, en relació al context. La Maricela va posar molt èmfasi en el context per una raó. Perquè a vegades, si ens fixem només en la part de la posició social de la persona, podem caure en derives complicades i que són contradictòries des del nostre punt de vista amb la lògica interseccional. M'explico. Si nosaltres féssim, mira, cadascú, la seva posició social té a veure amb com s'ubica en cada eix. Molt bé, per tant, cadascú es col·loca, no? Vale, sóc tio, marica, mitjana d'edat, no sé què, no? I llavors això, bueno, estic en una posició, bueno, va, com tirant a privilegi netament, no? I la, no, ens podíem com, gairebé com recol·locar, no? De dir, gairebé ens podíem puntuar, no? De dir, hòstia, tu amb tres eixos bringues però guai, perquè, no? Com, en canvi, no? Jo em fa una mica de vergonya perquè, hòstia, no? Queda com massa bé, no? Vaig a veure si em puc convertir en una religió minoritària i guanyo punts o alguna cosa. Llavors, no, per tant, ens portaria com a un lloc fixe, no? De cop és com, vale, tu ets tal i per tant això et situa aquí. Com vèiem amb la Maria Rodó, amb els relief maps, i com posava èmfasi la Maricela, això és més complicat. I és més complicat perquè depèn de context. Us poso un exemple d'una classe que vaig fer fa dues setmanes. És una classe a la universitat, amb nois i noies de 18 anys, és una classe molt masculinitzada, de sociologia, i jo, hi ha un moment del curs on toca el tema de sociologia de la sexualitat i el gènere. I llavors aquí hi ha un punt en què si no he sortit abans, clar, és com, bueno, no estaré fent veure que sóc heterosexual, i per tant, si surten exemples o parlo d'aquest tema, o parlo en primera persona del plural, o estic, què estic fent, no? Per tant, és en plan, vale. Això a mi em genera com una incomoditat, i en determinats grups me la genera més, no? I especialment en grups molt masculinitzats me la genera més. I llavors feia poc havia sigut aquesta classe, no? I jo per tant estava com, bueno, allà com recol·locant-me, com veient. I per tant, d'entrada, la posició que podríem dir, home, no, tu és més gran, tu tens autoritat, tu poses notes, que això és el pal que et dona el poder, per tant, tu estàs en una posició netament de privilegi i de poder dins d'aquest grup, no? Doncs pues, bueno, no passa, i si heu donat classes i formacions sabeu que no sempre la sensació és de poder quan estàs davant d'un grup, no? En aquest cas, això, no? Però, bueno, matisat, no diria que estava en una situació oprimit dels meus estudiants, però tampoc en una situació com tan netament com barrejàvem el tema sexualitat. Bé, la cosa encara es fa més interessant, perquè aquell dia convido a quatre estudiants d'origen marroquí que venen a explicar un projecte de mentoratge que estan fent. I els, a més, els estudiants meus no ho sabien, i de fet els veig portar aquelles noies perquè havia fet comentaris xenòfobs alguns i va ser, doncs, espereu-vos, que avui tenim unes convidades, no? Total, tenim aquesta situació, hi ha una mica tens en plan, hòstia, a més veure com aniran aquests comentaris davant d'elles, tal, i no vaig posar tant èmfasi en la disciplina, no? Hi havia nois que estaven allò com xerrant més i
però bueno, hòstia, és que ara no sé si com acabar de tallar el rotllo i posar-me sèrio i com generar-me el rotllo o... A veure... Total, no va caldre. Perquè una de les noies, assumia, els va fer callar. En plan... Escolteu, podeu callar o marxeu de classe? Bueno, hòstia, la tia, saps? O sigui, està dient que marxin els meus estudiants, saps? De la meva classe. I bueno, van callar, però efectivament alguns van dir, bueno, no passa res. Van treure l'ordinador i es van posar amb l'ordinador. Però no va passar res. Perquè la Rufaida, una altra de les noies, els va dir, escolteu, podeu apagar l'ordinador? És que és evident que no esteu fent res que tingui a veure amb la conversa que estem tenint. I és com una superfalta de respecte. I van tancar l'ordinador. I des de llavors la classe va com una cera. No? Per tant, clar, si a priori haguéssim partit d'una idea com de posicions, com una cosa molt fixa, doncs no entendríem què coi va passar en aquella classe. On els que van posar l'autoritat i van estar marcant el ritme i el to de la classe van ser aquestes quatre noies, davant d'una classe molt masculinitzada, no? Amb el tema d'origen pel mig, tres amb vel, no? I va ser una conversa superxula on, això, no? De cop es van posar en joc les posicions d'una altra manera, no? I van passar coses que segurament no haguessin sigut previsibles si haguessin partit d'una idea com molt fixa de quines eren les posicions. D'acord? Per tant, això pot posar èmfasi en aquest tema del context que em sembla rellevant. Llavors, sí, només com un apunt més. Recordar que això no és la realitat. Són formes d'intentar entendre la realitat. Va? Per tant, són conceptes que ens ajuden a intentar entendre la realitat. I que, per tant, són canviants, són culturalment dependents i varia. Per exemple, el que us deia abans. És a dir, això és un mateix sistema d'opressió o no? D'això n'hem de dir diversitat sexual de gènere o LGTBI? D'això n'hem de dir igualtat de home, gènere o sexe? Són diferents formes que en diferents marcs prenen diferents denominacions, que en diferents contextos s'expressen diferents. Per exemple, el tema étnico-racial, per exemple, i diversitat funcional, ara tenim com allà com uns certs debats candents, no? D'una banda, en aquest projecte que us deia de les ciutats latinoamericanes, també hi ha una ciutat, hi ha Berlín, i en aquest projecte, quan de cop va sortir la paraula raça, entesa com la construcció cultural d'uns trets físics, al de Berlín se li va engegar una alarma com en pla, no? Per què? Perquè per la història política d'allà, raça s'associa, és a dir, és una paraula no nombrable. Encara que tu posis els mil matisos, com no es nombra, no? Després es fan altres denominacions més complexes, de persones racialitzades, persones assenyalades per no sé què, no? Però el que fem nosaltres, què passa moltes vegades? És que encara que no sigui tan elaborat, ens sembla que raça sona malament. Que nombra raça, com sona racista, i per tant diem ètnic. Quan ètnic té a veure amb diferències culturals. I tu pots ser negre i no tenir cap diferència cultural perquè t'han adoptat una família de Mata de Pera, no? Però de cop és com, té una discriminació ètnica. I dius, no sé on està l'ètnia, no sé què. Mata de Pera ho considerem una ètnia, diguem, no en conec prou. Que potser sí, potser sí. D'acord, per tant, com que hi ha coses que ens incomoden, de cop les treballem diferent, no? O diem gènere quan estem referint-nos a sexe, perquè al final s'ha classificat la gent en funció que té entre les cames, però és que gènere sona més sèrio. Perquè parlar de sexe, diguem, no? Si ets una política que tampoc sona molt, no? T'has de reivindicar que de cop vagis parlant de sexe, és com, diem-ne gènere. És a dir, ja, però t'has preguntat sexe, però bé, endavant, saps? Per tant, té a veure a vegades amb temes culturals. I amb el tema de diversitat funcional, capacitats diverses, com ho nombreu aquí, discapacitat, jo crec que ens passa una cosa interessant, que és que també hi ha alguna cosa de pudor, no? En plan, home, sona millor diversitat funcional, sona menys estigmatitzant, i és cert, però també té alguna trampa. Tota la lògica aquesta que estem passant a parlar de diversitats, jo crec que ens està allunyant a parlar de desigualtats. Perquè per mi, molt bé, com a eix, em funciona. Les persones tenim diversitat de capacitats. Fins aquí bé. El problema ve quan diem, no, és que hi ha persones amb diversitat funcional. Però no eren totes. Clar, és a dir, com nombrem les diversitats que generen desigualtats? Fent veure que hi ha persones amb diversitat funcional i persones que no,
Llavors és un pur eufemisme. Llavors ja està, bueno, si volem dir així, perquè... Bueno, però estem emmascarant al final una realitat, que és que hi ha diversitats que ens porten a desigualtats, no? Però en tot cas, és veritat que hi ha una tendència, no?, també aquí, a... es porta més i connecta més amb el mode de pensament més actual de parlar de diversitat, que ens sona millor que no pas assenyalar desigualtats, que és de fet el que hem d'estar abordant també com a administració, no? Però en tot cas això, per dir-vos que són eixos que tenen debats a darrere de com es nombren, perquè són formes per intentar controlar i entendre una realitat que sempre és més complexa, no? I per tant, la diversitat funcional no està allà fora. És un concepte que nosaltres fem per intentar entendre i ubicar realitats que estan a fora. Tiro endavant? Llavors, teníem eixos, el segon lloc seria àmbits, no? Per tant, els àmbits podríem dir que són les esferes de la vida social, no? Per tant, educació, esport, lleure, cultura... D'acord? Per tant, d'una banda tenim els eixos, per altra tenim els àmbits i finalment tenim els serveis o departaments municipals, que és on es creuen els eixos i els àmbits. Us explico la proposta, a veure si us quadra. No he tingut temps de... És a dir, llegiu només la columna que estic parlant, la fila que estic parlant, que si no, no ens aclarirem. Primer, tindríem uns serveis que estan especialitzats en eixos, no? Per tant, el meu servei, la seva raó de ser és treballar la desigualtat dona-home, o treballar la desigualtat per raó d'origen, o treballar la desigualtat per raó de tal. Sí? Llavors, aquests eixos tenen un objectiu a la vida, que és aconseguir la transversalització, no? Per tant, que els serveis que estan focalitzats en àmbits, per tant, el servei que treballa temes d'educació o de seguretat ciutadana o de no sé què, tingui en compte el meu eix. Sí? I llavors aquí és on hi ha la persecució de la tècnica d'educació perquè faci tallers del meu tema o perquè no. Per tant, la gent dels eixos té l'objectiu d'aconseguir que la gent dels àmbits incorpori els seus eixos. Sí? Avui en dia, majoritàriament, des d'una lògica de competició. No? Per tant, els diferents serveis han de competir per tenir més tallers als instituts o que els hi faci més cas la d'esport o la de qui sigui, no? Fins aquí ens quadra això? Serveis que estan més ubicats en eixos de desigualtat i després serveis que estan més ubicats en àmbits, sí? Llavors, analitzant un segon que també hi ha un altre tipus de serveis que és una proposta nostra per intentar com ordenar això, però no és que sigui una cosa molt... però em sembla que sí que ordena, que és que hi ha serveis que anomenàvem híbrids. Per què? Perquè són serveis que a priori treballen un àmbit, però que dins d'aquest àmbit també tenen en compte eixos de desigualtat que es produeixen dins de l'àmbit. M'explico. Tu estàs a priori en l'àmbit de salut, per exemple, i a part de que et vinguin a perseguir aquesta gent, perquè veïn com les desigualtats de gènere, d'origen, afecten a l'àmbit de salut, tu hi ha una sèrie de desigualtats que són inherents, són endògenes al teu àmbit. Ser seropositiu, tenir fibromiàlgia... Val? Per tant, hi ha estats de salut que generen desigualtats, també. D'acord? I per tant, hi ha serveis, com ho podríem dir clarament, salut i ocupació, que, d'una banda, treballen un àmbit, però es fan càrrec, o s'haurien de fer càrrec, també en funció de les competències i els recursos, òbviament, de desigualtats endògenes del propi àmbit, i d'altra banda, de les desigualtats exògenes, que serien aquestes d'aquí dalt. No? Per tant, aquesta gent persegueix a la d'aquí baix, però alhora la d'aquí baix ja té de per si unes desigualtats que estan allà. No? Per tant, en el cas d'ocupació, molt bé, et persegueix la gent de gènere, et persegueix la gent de LGTB perquè tinguis en compte les persones trans, et persegueix la gent d'origen per veure què fem amb els manters, et persegueix la gent, no? Però alhora tu tens desigualtats endògenes al teu àmbit, com ser parat de llarga durada, no? Per tant, com que dèiem, les desigualtats no són només estructurals, hi ha àmbits que també tenen desigualtats pròpies, diguem, de l'àmbit de treball que també han d'abordar. M'explico?
De fet, fins aquí era la part més conceptual i ara faltava com entrar en els debats. Algun dubte del que he parlat ara, o debat, o comentari, o crítica, d'això, o d'altres aspectes que ara no he abordat perquè em sembla que no eren prioritaris, però que tingueu com la sensació de dir no em va quedar clar allò, o crec que no està resolt això, no? Llavors, anem a la part de debats. Volíem plantejar això com dos debats. El primer debat seria: molt bé, ens heu convençut de que la interseccionalitat mola, està bé, anem-hi. Tanquem els serveis d'eixos? No? Seria una pregunta que es podien fer. És a dir, vale, ens heu convençut, les persones som holístiques. Les persones som tot això a la vegada. Per tant, potser que deixem d'estar treballant per eixos, directament. No? Deixem un servei holístic per la igualtat. No? Ens ajuntem totes i anem a fer un treball holístic. No? Que en aquest sentit del treball holístic hi ha com faig un petit parèntesis, dues imatges que van sortir de sessions del propi projecte que em semblaven com rellevants. D'altra banda, hi havia la idea aquesta de la comparació de la interseccionalitat amb el treball per projectes que s'està fent amb els centres educatius. No? Aquesta idea, al final, és a dir, el coneixement és segmentat i, per tant, les matemàtiques, les socials, naturals, l'educació física, tot són esferes de la vida com amb un envà molt clar, o podem treballar de forma holística a partir d'un projecte del qual en veiem les diferents derives. No? També hi havia una altra imatge que em semblava molt rellevant, aquesta crítica que es fa a vegades a la medicina hegemònica, de que ens tracta com a parts separades. No? No, és que la part de ronyó ves cap allà, la part d'emocions a lo públic poc, però ja t'aclariràs, la part digestiva és una altra, no? Ja, però és que jo sóc tot això alhora. No? I per tant, com l'entelèquia aquesta de que som separables per òrgans, no? com el mateix que ens passa amb una administració que només treballi, no? Cada eix pel seu cantó. No? Per tant, com aquesta mirada holística també la podem aplicar i veure en altres espais. Bé, dit això, per tant, hem dit, molt bé, llavors, si estem convençudes, llavors traiem els serveis. Aquí hi haurien debats, eh? És a dir, hi ha gent que considera que sí, que haurien de treballar per temes i no per eixos, no? I per tant anar a buscar, anem a treballar, hi ha d'haver un servei que treballi temes de bullying i prevenció de violència i per tant allà ens ajuntem totes i per tant des d'allà anem a treballar per aquest problema mirant des d'una mirada interseccional en comptes de que cada servei estigui veient com ho ha d'abordar, no? Per tant, una lògica és aquesta, eh? Des del nostre punt de vista, els diferents sistemes d'opressió és veritat que actuen solapadament i interseccionalment, però són distingibles. Per tant, el patriarcat, el capitalisme, el capacitisme, etc., són sistemes d'opressió distingibles, que tenen efectes autònoms. D'acord? I per tant, doncs el factor edat, per exemple, té efectes autònoms. Si tu no ara ho dic de memòria, com, fins a 16 anys i fas alguna l'alies, tens unes conseqüències penals o unes altres, en funció de la teva edat. Si tens, ara bé, no? Per tant, hi ha una conseqüència que és directa, podràs votar o no votar, tindràs més prestigi o menys prestigi, se't prendrà menys en sèrio o menys en sèrio, no? Per tant, el factor edat és distingible. Ara bé, cert, el factor edat passa sempre interrelacionat amb els altres eixos. No? Per tant, en funció de l'advocat que et puguis pagar quan l'hagis liat, doncs les conseqüències del que et podria passar amb 16, 17 o 18 anys o 15 podran ser diferents. No? Per tant, el sistema d'opressió no és una barreja on tot està allà col·locat, sinó, des del nostre punt de vista, i de moltes autores, són sistemes d'opressió que són distingibles. D'acord? Els efectes dels quals sempre seran interseccionals, però les fonts d'opressió tenen relació amb aquests eixos concrets. Des d'aquest punt de vista, té sentit mantenir eixos que estiguin vetllant per aquests diferents sistemes d'opressió per veure com combatre les desigualtats que generen.
Ara bé, el tema està en que aquests diferents serveis, és com treballen aquests diferents serveis. Si treballen cadascun d'esquena a l'altre o en competència amb l'altre, o treballen entenent i fent-se càrrec d'aquests efectes interseccionals. Val? Però per nosaltres la resposta no és tanquem els serveis, tot i que jo crec que segurament alguna gerent estaria encantada de la idea, de dir en plan, m'agrada la interseccionalitat, no? Veig una manera d'estalviar molt ràpida, sinó com mantenim aquests serveis perquè estiguin al servei, mai millor dit, d'una lògica d'abordar la desigualtat des d'una perspectiva més complexa. Molt bé, llavors, us passo un vídeo i després el comentem i veiem quina relació té amb els aspectes que estem treballant. Pots apagar el llum, Roser? Ai, els altaveus, perfecte. The previous part of this video was in my native language. Many people have assumed that when I talk about this being my language, that means that each part of the video must have a particular symbolic message within it, designed for the human mind to interpret. But my language is not about designing words or even visual symbols for people to interpret. It is about being in a constant conversation with every aspect of my environment, connecting physically to all parts of my surroundings. In this part of the video, the water doesn't symbolize anything. I am just interacting with the water as the water interacts with me. Far from being purposeless,
The way that I move is in a going response to what is around me. Ironically, the way that I move when responding to everything around me is described as being in a world of my own, whereas if I interact with a much more limited set of responses and only react to a much more limited part of my surroundings, people claim that I am opening up to true interaction with the world. They judge my existence, awareness, and personhood on which of a tiny and limited part of the world I appear to be reacting to. The way I naturally think and respond to things looks and feels so different from standard concepts or even visualization that some people do not consider it thought at all, but it is a way of thinking in its own right. However, the thinking of people like me is only taken seriously if we learn your language, no matter how we previously thought or interacted. As you heard, I can sing along to what is around me. It is only when I type something in your language that you refer to me as having communication. I smell things. I listen to things. I feel things. I taste things. I look at things. It is not enough to look and listen and taste and smell and feel. I have to do those to the right things, such as look at books, and fail to do them to the wrong things, or else people doubt that I am a thinking being. And since their definition of thought defines their definition of personhood so ridiculously much, they doubt that I am a real person as well. I would like to honestly know how many people, if you met me on the street, would believe I wrote this. I find it very interesting by the way that failure to learn your language is seen as a deficit, but failure to learn my language is seen as so natural that people like me are officially described as mysterious and puzzling rather than anyone admitting that it is themselves who are confused, not autistic people or other cognitively disabled people who are inherently confusing. We are even viewed as non-communicative if we don't speak the standard language, but other people are not considered non-communicative if they are so oblivious to our own languages as to believe they don't exist. In the end, I want you to know that this has not been intended as a voyeuristic freak show where you get to look at the bizarre workings of the autistic mind. It is meant as a strong statement on the existence and value of many different kinds of thinking and interaction in a world where how close you can appear to a specific one of them determines whether you are seen as a real person, or an adult, or an intelligent person, and in a world in which those determine whether you have any rights. There are people being tortured, people dying, because they are considered non-persons, because their kind of thought is so unusual as to not be considered thought at all. Only when the many shapes of personhood are recognized will justice and human rights be possible. Impressions, sensacions del vídeo? Fins que no has sabut de què anava la cosa, has estat traient conclusions que poden ser totalment errònies. I com et fa sentir quan de cop veus de què va? No? Perquè al principi no saps si has de riure, si és un vídeo art de no sé què, no? Quines sensacions ens ha generat això? El... Sucio. Me siento sucio. Ah. Què més? No cal que siguin reflexions molt elaborades, eh? Pot ser una sensació, una cosa que t'ha passat pel cap. Indiferència, indiferència, no? Què més, doncs? Desconcert, una mica de manera, una mica de
Fins que no apareix la paraula autisme, no? Va, quan comença a parlar, i ho vas com mig ubicant, i llavors quan es diu la paraula autisme és com, val, ja sé on col·locar-ho, no? I de cop la sensació d'incomoditat que es pot haver generat, de cop és com, bueno, no? El soci que estava malament? No, ha sigut un tema, és a dir, si el mireu a YouTube, hi ha la versió amb subtítols espanyol que se sent bé. No sé, imperfecta, però sé molt millor que aquí, diguem. Sí. Això, més sensacions, alguna... Estrès. Sí, a mi també em genera... Em vaig anar les primeres vegades de... Clar, quan ja saps de què va, ja et poses un altre cantó. Però és veritat que... Sí, sí. Quan comences a veure una mica de l'explicació, doncs, molt estrès, molt. Sí, com un estat d'angoixa, com de... Estàs veient allò que no s'acaba, que ho allarga, i van passant coses, no t'aclareix què hi està passant, tu no saps com ubicar-te, no? I és com... Jo la meva pregunta que feia en relació a aquest vídeo era... De qui parla l'Amanda Bax? O de què parla l'Amanda Bax? Però sobretot de qui parla? Fixeu-vos, si us hagués dit, a mi va posar un vídeo d'una noia jove amb diagnòstic d'autisme, segurament el que ens hagués vingut al cap era, ara vindrà una noia a explicar-nos les problemàtiques del seu grup. No? Per mi el que fa l'Amanda, que és potent, és que sí que és a través de la seva experiència, però parla de nosaltres. De la nostra problemàtica. Exacte. De la nostra. Parla de la norma. No? I per tant no diu... El que necessitaríem són ajudes per no sé què, processos de traducció per no sé quantos, que també seria legítim, eh? Però la potència del que està fent l'Amanda Bax és, no? Altra vegada el tema del mirall que hem dit que havíem estat fent a les formacions, no? De cop és com... T'es mirant, una persona que no sap si és friki, com ella... No, diu, no, això no és un espectacle friki, és una declaració política, però efectivament hi ha moments que és en plan, això ho ubico en lo friki, això ho ubico en l'art conceptual, això ho ubico en no sé on, i resulta que el que t'estava ubicant era tu un mirall, no? I t'està confrontant a com senties quan no estaves entenent allò, com et sents quan de cop hi ha una paraula com autisme que et fa un intent de... Vale, ja sé on encaixar-ho, però després... Ara començo a entendre, no? Exacte, ja, bueno, va, em baixa l'angoixa perquè puc ubicar-ho, però alhora no em deixa tranquil amb aquí, perquè resulta que on estan en ella va més enllà d'això, no? I estan anant a qüestionar la norma, i per tant, què definim com a llenguatge, com a comunicació, com a persona, què estem definint i quines conseqüències té a ser definida o no com a persona a nivell de violència, de condicions de vida, de mort, etc. No? Per tant, ens planteja temes com molt heavies. Una persona que té la capacitat de traduir-nos aquests mons. Això m'ha encantat, eh? Vull dir que ella hagués pogut elaborar tot aquest discurs i a més de res, bueno, i això és un logro. Total. Si us passa per vosaltres com una, no? Un logro bé per vosaltres. Si aconseguim entendre el meu llenguatge, no serà percebut de la mateixa manera. Totalment, no? O sigui, com d'una banda és com... La sensació d'alleujament de dir, bueno, hi ha una persona que ens està traduint, et fa pensar, bueno, i tota la gent que no està podent fer aquest procés de traducció, no? Per tant, com la... I alhora t'acaba qüestionant també, quan tu dius, bueno, sort que ens està traduint, a sobre dir, bueno, és que només em prens en sèrio perquè estic podent fer aquest esforç de traducció, no? I alhora, segurament, estaràs pensant que no ho he escrit jo, no? Que hi ha gent que passa, que sents allò i dius, bueno, això, no? I de cop et dius, bueno... Doncs pues, tampoc, o sigui, sé que estàs pensant això o que potser estàs pensant això, doncs pues, tampoc, no? Alguna altra cosa que vulgueu comentar en el seu vídeo? A veure, ara aquesta problemàtica la relacionarem amb el tema de la identitat i les polítiques identitàries. Confieu en mi que l'Amanda tornarà a tenir sentit, d'acord? Partíem d'aquí perquè crec que és un vídeo que ens ajuda a reflexionar i en tot cas crec que és una declaració política potent i que es fa que podria tenir sentit compartir i entendrem per què us l'he col·locat per aquí. Per tant, el segon debat que volia abordar és el tema de les polítiques identitàries. Per què vull plantejar aquest debat de les polítiques identitàries? Perquè
dins de la interseccionalitat crec que hi ha un risc, i és un risc que hem pogut advertir en les formacions, que és acabar generant una política de les microidentitats. No? Per tant, acabo fent polítiques per noies pakistaneses amb diversitat funcional atees. No? Per tant, com, és veritat, no tenim prou en compte els creuaments. Per tant, anem a tenir en compte molts creuaments i anem a abordar com grups cada cop més específics. No? Això, des de aquí, és un debat complex i hi ha com moltes posicions. Per tant, us comparteixo la posició que de la que participem les persones que hem fet la formació i que ens sembla més productiva a nivell del projecte que estem fent. Però, efectivament, hi hauria moltes posicions. Però, des del nostre punt de vista, la interseccionalitat és una crítica molt potent a les polítiques identitàries. I, per tant, sí, el que acabem fent són senzillament polítiques microidentitàries, l'únic que hem fet és multiplicar el problema, llavors, no? I, per tant, l'èmfasi, com vam posar molt l'accent també la Maricela, no està tant en les persones i aquests subgrups, sinó en quins processos generen desigualtats. Per tant, l'èmfasi la posem en els processos, no en les persones. No es tracta que cada vegada fem targets més específics i que estiguem contentes de poder dir, hòstia, és que ara he afegit encara un subgrup més a treballar. Això per què? Perquè les polítiques identitàries podríem dir que tenen tres riscos. El primer risc, les identitats de les quals parteixen les polítiques són efecte de poder. Què vol dir això? Que ens classifiquem com a homes i com a dones té a veure amb que hi ha el sexisme que ha creat aquesta classificació. Després entrem a debatre les possibilitats de canviar aquest marc a partir d'aquestes categories, però no siguem ingenus, o sigui, les categories des de les quals ens polititzem tenen a veure amb un sistema d'opressió que les ha fet rellevants i que ens hi ha fet identificar. Per tant, la base d'aquestes identitats tenen a veure amb sistemes d'opressió. S'entén això? Són sistemes de classificació, no? Se'ns classifica per edat i a determinades edats se li dona determinats valors i significats, se'ns classifica per gènere, per sexualitat, per origen, no? I per tant, aquestes identitats sempre tenen un origen que és efecte del mateix sistema d'opressió, no? Per tant, primera advertència. Segona advertència. Hi ha una tendència a que aquestes identitats esdevinguin homogènies i essencials, no? Per tant, que acabem generant la identitat dona, no? I què vol dir ser dona? Clar, doncs unes ho vincularan a una determinada experiència corporal i per tant les dones trans quedaran fora. Altres ho vincularan a una forma de ser molt vinculada a cuidar, escoltar, etc, que no té per què passar per l'experiència d'altres dones que s'identifiquen com a tals però no passa per aquí la seva manera d'estar en el món, no? Per tant, bueno, clar, com definim dona? Com definim determinats col·lectius de migrants, que moltes vegades passa, no? És a dir, vas en un context hostil i el que fas és reforçar la identitat grupal. Fins a un punt que a vegades tu no la senties així en el teu lloc d'origen, no? Però d'entrada anar a un lloc on ets minoria i on hi ha una hostilitat, doncs vaig a reforçar què vol dir ser pakistanès o ser d'origen marroquí o ser d'origen no sé què, no? Per tant, aquestes identitats poden contribuir a això, a tancar possibilitats. Per tant, anem a generar una identitat homogènia i fixa, no? Com si hi hagués una essència. Què vol dir ser dona? No? Què vol dir ser trans? Per ser trans t'has d'haver operat? No? T'has d'haver hormonat? No? Has de viure d'una forma estable amb l'altre gènere? O no té per què? Bueno, les polítiques identitàries moltes vegades acaben generant aquestes guerres per les identitats. Qui és veritablement trans i qui no? Si tu ets un bon representant de la comunitat pakistanesa a Terrassa o no, si, no? Si et pots considerar dona o no en funció de molts aspectes, etc. I en tercer lloc, que es deriva del segon element, de l'anterior element, aquestes identitats generen exclusions. Val? Per tant, quan tu estàs definint un grup d'una forma molt estricta, efectivament, hi ha gent que cau d'aquesta definició. Us poso un exemple. La identitat, podríem dir, de dona maltractada. No? La identitat de dona maltractada va ser
un logro català, un assoliment del moviment feminista, no? És a dir, són coses privades que tenen a veure amb crims passionals i no sé què, és un problema públic. I hi ha una figura que hem de posar de relleu. Ara bé, si aquesta figura es construeix, com a vegades s'ha construït, d'una forma molt estàtica, esdevé problemàtica. Per què? Perquè de cop tu t'estàs aferrant a una identitat de víctima, per exemple, no? I per tant hi ha una categoria a la qual abraçar-te que t'està col·locant en una posició molt determinada. Alhora, hi ha definicions de què vol dir ser dona maltractada que són molt estretes, no? És a dir, per tant, a la dona maltractada és així, li passen aquestes coses, i després li ve la lluna de mel, i després li ve no sé què, no? Sabeu que està com protocolitat, com has de ser una bona dona maltractada. Val? Per tant, què genera això? D'una banda... Exacte. No? Per tant, no encaixes? Per tant, hi ha gent que no pot ser-ho, no? O que has de forçar la teva experiència perquè et càpiga aquí dintre, perquè potser és un lloc que aferrar-te que et pot salvar la vida, no? Que cada cop connectar amb aquesta idea et pot salvar la vida. Val? Per tant, poca conya, però et pot salvar la vida, però alhora potser està negant també part de la teva realitat, part del teu contingut i part de les teves possibilitats de sortir d'allà. Val? I aquí també teníem, per exemple, el debat en parelles del mateix sexe, què passa de cop la dona maltractada pot ser lesbiana, i llavors per això ens trenca el marc perquè l'agressor sempre havia de ser home, no? Per tant, bueno, és problemàtic, no? Per tant, veiem una categoria que ha sigut importantíssima, que segurament la com a categoria ha aconseguit salvar vides, tenir recursos tot de prevenció, etc. Però alhora també té problemes. Val? Per tant, quan l'accent el posem en categories identitàries, hi ha aquest tipus de problemes. Alhora, clar, dèiem, les categories identitàries estan originades en relació a sistemes d'opressió. I hem posat l'exemple de home-dona, no? És a dir, que ens classifiquem com a home-dona, està originada en el sexisme. Aquí hi hauria una gent que diria, bueno, per tant, la solució és prescindir d'aquestes categories. Perquè si continuem classificant-nos com a homes i com a dones, estem reproduint aquestes categories, no? Nosaltres no hi estem d'acord. Creiem que amb les categories cal tenir una política com ambivalent, no? És a dir, d'una banda, entendre els riscos, però entendre també les oportunitats que ens donen. És a dir, no perquè deixem de nombrar o d'entendre quants homes i quantes dones hi ha als llocs, etc., deixarà de ser rellevants aquestes categories, perquè són categories que tenen realitat i que, per tant, el 99% de la gent s'identifica amb aquestes categories més o menys tranquil·lament. I aquestes categories tenen efecte de realitat. Ens socialitzem diferent, tenim oportunitats diferents, en funció d'aquestes dues categories. Per tant, molt bé, sí, l'origen jo considero que és el patriarcat d'aquestes dues categories. Ara bé, tenen efectes molt reals a la nostra realitat i, per tant, que deixem de veure-les en diagnòstics, en observatoris, etc., l'únic que farà és invisibilitzar una realitat que hi és. No? Això també tenia un debat amb un projecte que estàvem decidint quin tipus de persones entrevistar, no sé quantos, i hi havia un participant que tenia una perspectiva així com més postmoderna, que era en plan, bueno, qui és immigrant, qui és autòcton, tothom és autòcton, tothom és immigrant, perquè quan deixes de ser immigrant, quan toques el país, o quan no sé què, quantes generacions cal perquè tu siguis autòcton, no? I efectivament era, sí, totalment d'acord, o sigui, la desmuntem en 5 minuts, i home i dona també, i tot això, a nivell conceptual ho desmuntem ràpid. Ara bé, resulta que les categories, per molt imperfectes que siguin, ens ajuden a veure desigualtats. Perquè molt bé, podem deixar de mirar aquestes categories super imperfectes, relliscoses, etc., però ens ajuda a veure qui té papers per poder accedir a determinats treballs i qui no, qui pot tenir un accés a uns recursos lingüístics que li permetin tenir unes oportunitats a la vida o no. No? Per tant, bueno, sí, ja ho sé, que és molt, molt relliscós, però tenen realitat i ens ajuden a veure i a detectar desigualtats. Per tant, en primer lloc això, és a dir, molt bé, hi ha aquests riscos, però alhora les desigualtats generen realitat i la realitat és amb el que hem de treballar i per tant reconeguem que són instruments que la gent utilitza per identificar-se i per moure's. I en segon lloc, les identitats, tot i aquests riscos que hem dit, també és cert que poden ser oportunitats, especialment quan són
identitats que no estan construïdes d'una forma tancada, que no són construïdes d'una forma excloent, i que ens permeten trencar amb la norma. És a dir, poder-te reivindicar com a ti en un entorn masculinitzat permet trencar una veu més homogènia que sigui molt masculina. No? A la cop, a la classe, que aparegui, no? Com us comentava abans, que soc marica, doncs, de cop, allà, en aquell context, doncs, estudiants que ho puguin ser, però que no, depèn de com se senti, no sé què, no sé quantos, o estudiants que donin per descomptar que tothom és heterosexual, doncs, de cop els està moguent alguna cosa, doncs en val. No? Per tant, que les identitats, efectivament, també són elements de coalició, de trencar norma, no? I per tant, les identitats, tot i aquests riscos, si les construïm d'unes formes més obertes, menys excloents, també són eines amb les que podem treballar i polititzar. Val? Per tant, això, compta amb les polítiques identitàries, però això no vol dir que haguem de tirar les identitats en orris, perquè les identitats tenen aquesta potencialitat també de política. Sí? Exacte. No? Per tant, i alhora entendre, que és una cosa que va sortir ahir la tarda, que hi ha grups que en determinats moments necessitaran construir una identitat supersòlida i tancada pel seu propi procés, no? I us comentava el cas de gent migrada que de cop en un entorn superhostil de cop necessita com generar aquesta identitat, o per exemple en temes de sortir de l'armari, no? És a dir, jo, el connectar amb la identitat gai del seu moment, per exemple, hòstia, hi ha alguna cosa que no passa només per l'insult, jo soc dels 80, per tant, per la sida, no? És a dir, tot el meu entorn era això, el que podia veure del meu entorn, no? I de cop era en plan, epa, hi ha un altre lloc des del que construir-se, i segurament en aquell moment no necessitava aferrar-me molt a aquesta identitat. Ara no ho sé ben bé què vol dir, saps? No ho sé. Però sé que em va bé, que és útil, en determinats contextos, utilitzar això que permet visibilitzar, no? Però segurament en aquell moment jo necessitava com aferrar-me, com, no? Com a molta gent, moltes identitats han salvat la vida, directament. O t'han permès tenir un element de resistència, o t'han permès qüestionar la mirada de l'altre que t'està construint des d'un altre lloc i tu poder com reforçar, etc. Però en tot cas aquesta seria com les paradoxes i les ambivalències de la identitat. Val? Per tant, en tot cas el que sí que hi hauria és aquesta idea de com vigilem que la identitat no generi homogeneïtats i marcs tancats. I això, direm, com es trasllada en política pública? No? És a dir, com tornem al debat de la política pública i com es torna a acompanyar la manda en aquest debat. En primer lloc, quan estàvem veient com tipus de projectes que aborden el tema de la interseccionalitat, el que dèiem és que hi ha una sèrie de projectes, que hem vist aquí també, que treballen el tema de la diversitat intracategorial. No? Per tant, nosaltres mantenim el nostre eix, però entenem que el nostre subjecte és més complex. No? I per tant, jo mantinc el subjecte dona, però entenc que és dones. No? I per tant, que són dones de diferents edats, de diferents orígens, de diferents religions, de diferents creences, de diferents funcionalitats, etc. Vale? I per tant, hi ha una sèrie de projectes que treballen en aquesta línia. Per tant, no és contradictori treballar, per exemple, en aquest sentit, des de dona o des de jove o des de no sé què. El tema és com estem treballant aquesta categoria. Estem treballant d'una forma tancada o estem entenent que és una categoria complexa i que, per tant, dintre no té per què ser homogènia, estem introduint elements que ens permeten veure aquesta complexitat. No? En aquest sentit, per exemple, pensava en projectes com els que es va explicar la Desiree Rodrigo de Sant Roc, no? És a dir, com de cop joves gitanes, però la clau era no generar una identitat a partir de joves gitanes, sinó era veure la diversitat dins de les dones joves gitanes que estaven en el projecte. No? Per tant, això és un ús estratègic d'aquestes identitats. Molt bé, ens funcionen, ens ajuden, convé algunes identitats especialment reconfigurar-les, repensar-les, perquè estan construïdes en un marc, no?, molt estigmatitzant, però sense pressuposar que això ens torna a portar en un marc com molt tancat. Trobem algunes experiències que el que fan és trencar la idea de treball segmentat. No? En anteriors accions, al final el que trobem és que cadascú es manté dins el seu àmbit, però fa més complex el subjecte polític, no? El target, el que es dirigeix. El segon són projectes que ja és, escolta,
anem a treballar conjuntament i per tant ja no estem cadascú en el seu servei, sinó que anem a mirar com treballem a la vegada una problemàtica. Hi ha projectes, per exemple, alguns que ens explicarà la Roser, que és, escolta, tenim una problemàtica, per exemple, mutilació genital femenina, matrimonis forçats, podria ser bullying, que és una problemàtica que ens interpel·la a tothom. Per tant, anem a descentrar els eixos i anem a treballar des de la problemàtica. I des de la problemàtica veure com cadascú aporta en aquesta mirada complexa que ens cal per poder intervenir. I l'última seria aquesta de transformar els marcs. Aquesta seria el tipus d'acció que s'allunya més radicalment de la política identitària. I és aquí on venia l'Amanda. No? És a dir, l'Amanda no ens parla del creuament de noia jove amb un diagnòstic, sinó que l'Amanda ens parla de la norma, de com canviem la norma, com canviem el mecanisme que genera l'exclusió de determinades persones. Sí? I en aquest sentit tenim com diferents exemples, no? En aquest sentit la distinció entre polítiques de dona i de dones i polítiques feministes, no? És a dir, el feminisme com una cosa que va més enllà de comptar quants homes i quantes dones hi ha a quins serveis o quins àmbits d'ocupació, sinó com una perspectiva que ens porta a repensar com entenem cuidar, com entenem el treball, com entenem la vivència de l'espai públic. També sortia un exemple que hem treballat en una part del projecte que té a veure amb espai públic, no? Precisament, que era com, hi ha molt sovint, i esteu en contacte amb aquestes problemàtiques, cada cop en determinades places hi ha el conflicte veïnal perquè hi ha gent que utilitza l'espai públic d'una forma com més intensiva, no? Clar, aquí si no ens pressuposem, si no ens qüestionem com estem mantenint espai públic, des de quin marc estem mantenint espai públic, l'aliem. És a dir, en tot cas, primer pressuposem que majoritàriament en el nostre context l'ideal d'espai públic és un espai públic que no s'utilitzi. No? Que no s'utilitzi, que generi una mica de perdó, que hi puguis passar, si tens crios utilitza el vale, una estoneta dins del parc infantil i després, escolta, no fotem, no? Que és perquè quedi maco, no és perquè la gent el visqui. Per tant, què passa quan hi ha grups de joves que no tenen alternatives o és l'espai que volen utilitzar o hi ha grups d'altres orígens que parteixen de marcs culturals on l'espai públic és un espai més central o, no? De cop aquí es genera el conflicte. Clar, això és o imposem el nostre marc cultural o ho intentem, perquè sabem que aquests conflictes no són fàcils de resoldre, o estem disposades a qüestionar-nos des de quin lloc estem pressuposant que s'ha d'utilitzar l'espai públic. I no només l'espai públic, no? És a dir, com ens qüestionem, per exemple, des d'una mirada intercultural, el tracte amb la gent gran, per exemple. Podem aprendre de gent que està venint d'altres mars culturals on hi ha molt més respecte i autoritat de gent gran de la que nosaltres, per exemple, estem tenint, o estratègies de cuidar diferent. No sortia en plan, en aquest conflicte de la plaça, era en plan, clar, és que hi ha nanos joves que tenen allà els seus germans petits, no sé quantos, hòstia, potser podem aprendre de què estan aprenent aquests nens fent-se càrrec dels seus germans? O culpabilitzem a la mare, de que no està allà. No? Perquè segurament el que ens surt d'entrada és, epa, què passa amb aquesta criatura? No ho sé. No pressuposem quina és la forma correcta i bona d'estar a l'espai públic i de gestionar les relacions de cuidar-se, no? Dins de la família. En aquest sentit, per tant, una perspectiva interseccional que va més enllà dels grups socials concrets, sinó que ens aporta mirades creuades que ens permeten qüestionar la norma, per mi són com els projectes que van més enllà i que més s'allunyen els riscos aquests que dèiem abans de la política identitària, no? I en aquest sentit us volia posar un exemple abans de la pausa que té a veure amb un projecte que vam fer, que el que vam mirar va ser quines són les polítiques, com aborden les polítiques de diversitat sexual i de gènere el tema de la diversitat cultural, no? Perquè era molt clar, són polítiques molt noves i anem a fer tallers a les aules. I què passa en els tallers a les aules?
com que els tallers de tots els fem per eixos, primer hi ha un risc, que és la victimització. No? Hi ha un grup que l'estic ubicant com el target víctima, netament. Quan la realitat pot ser més complexa, perquè tu pots estar en una posició d'opressió en relació a un eix i en una posició de poder en relació a un altre. Per tant, bueno, sí. Bueno, no? Per tant, la cosa és més complicada. Però si jo abordo només per eixos, estic pressuposant o puc caure en el risc de victimitzar un grup i d'estigmatitzar un altre. Què ens trobàvem amb els casos de polítiques de diversitat sexual i de gènere i els tallers? Qui s'emportava el San Benito dels homòfobs de la classe? Total. No? Per tant, hi havia un tema de origen barra religió i un tema de classe social. No? Clar, si nosaltres estem fent mirades segmentades, no podem entendre... Mira, es posa un altre exemple. Estem treballant a un institut i estem parlant d'una dinàmica. I una dinàmica que potser si heu fet cursos d'interseccionalitat l'heu feta. I ara entendreu per què no l'heu feta vosaltres. Que partia de tothom està en línia i ara avança les dones, no? Ara avancen persones no heterosexuals, papam. Ara avancen persones que tinguin alguna diversitat funcional. Clar, primer, moltes vegades aquí classe social no es posa. No? I per tant, quins haguéssim trobat al principi de la fila? Estem segures que en determinats entorns ens haguéssim trobat la gent superprivilegiada del món? O ens haguéssim trobat, en molts casos, en l'institut del que estem parlant, ens haguéssim trobat una gent que té uns tios que tenen molt a perdre quan surten del sistema educatiu i que el seu lloc de poder, efectivament, a vegades és l'aula, que el seu lloc de poder passa per agafar una actitud masclista o homòfoba, però des d'on està agafant? Des de quina consciència també de la vulnerabilitat està entomant aquesta posició? D'acord? Si nosaltres estem mirant només, no? Cada eix per separat no estem entenent això. No? I estem estigmatitzant grups que moltes vegades són precisament com els més pringats. No? I en comptes de veure interaccions, empaties i coalicions estem reproduint això. Però torno a l'exemple que us deia. No? Per tant, fixeu-vos, quan nosaltres miràvem quins són els pressupòsits de les polítiques de diversitat sexual i de gènere són que la sexualitat genera una identitat i que és una identitat que tu has d'assumir, visibilitzar i reivindicar, no? Sortir de l'armari, no? El que és sa és que tu acceptis la teva identitat i la facis pública i tothom t'accepti, no? Bueno, si tu vas a un lloc d'assessorament et diran: el camí és aquest, no? Per tant, a veure com t'ajudem en el teu camí cap aquí. Què veiem nosaltres quan entrevistàvem nois i noies d'origen marroquí no heterosexuals? Que la seva sexualitat no passava per una identitat, que de fet solien tenir conceptes de la sexualitat més fluïts que nosaltres, que són, si no, pa, no? On estàs? A quina categoria estàs? I dos, que el seu projecte de viure la seva sexualitat tenia a veure no amb una lògica individualista conforme jo sóc el centre del món i per tant tothom ha acceptat el com sóc i jo tiro milles, sinó formo part, en la majoria de casos que vam entrevistar, d'entorns on la família té un paper molt important, on la comunitat té un paper molt important i la meva estratègia de viure passa per un altre cantó, que no passa per la sortida de l'armari necessàriament. Per tant, què passa quan estem pressuposant des d'un marc absolutament etnocèntric què és la bona forma de viure la sexualitat? No? Què passa quan anem a fer tallers i no estem tenint en compte l'impacte que té aquest taller amb gent amb altres marcs culturals? No? I per tant estem fent el taller i allò, xup, com, no és que m'he tallat només el tema LGTB, jo no ho he de creuar per un tema intercultural, perquè és que el meu tema és un altre. No? Per tant, no tinc ni per què saber-ho, no? I per tant, qui queda exclòs del nostre target i sobretot com puc transformar el meu marc per també entendre d'això, no? Entendre com puc enriquir i qüestionar la meva forma d'entendre el desig, la sexualitat, el lligam amb la família i la comunitat. És a dir, per mi, per exemple, va ser... És veritat que aquí dintre us he explicat una part de la recerca, hi havia una part de especialment dues noies que expressaven molt patiment
D'acord? Els nois, majoritàriament, anaven trobant les seves estratègies i anaven tirant milles. Per mi va ser com molt potent i molt refrescant i un alè d'aire fresc com veure altres formes que no passaven per les formes que tenim dominants en el nostre entorn. Perquè és un aprenentatge. No era només un tema de, bueno, què li passa a aquest subgrup? Vale? És a dir, clar, jo crec que puc anar, què li passa a aquest subgrup? Anem a buscar les necessitats de la gent jove, perquè van acabar sent joves, la gent jove, d'origen marroquí, no heterosexual. Vaig veure les seves necessitats. Bueno, això podria ser una part del projecte, però la part potent era, i què aprenc jo, i què puc qüestionar jo d'aquest marc? D'acord? I per tant, com això, el potencial de la interseccionalitat passa per allunyar-nos també a vegades de les polítiques identitàries i anar a com, a vegades des d'aquests llocs que no estem tenint en compte, es pot qüestionar aquesta norma. Si us sembla, fem pausa ara. Al tornar de la pausa, recuperem debats i preguntes que hagin pogut sorgir i continuem amb la part de la Roser, que és més aplicada.